Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo d'aquest fabulós canal, ja sabeu, videojocs i de tot una mica, videoblogs també, i en aquesta ocasió, unboxings de coses fabuloses. Us ho vaig anunciar la setmana passada, ara us ho portaré també, aquí lentament. Unboxing de Super Mini NES, Mini Super NES, NES Super Mini. Faré dos unboxings, també ho vaig dir això la setmana passada, però aquest cop toca. Doncs apa, aquí la tenim, la Super Nintendo, Nintendo Mini Classic o Classic Mini. Ja no sé què collons m'estic dient, ja 20 jocs més 1, és una cosa rara. Serà 21 jocs, però vaja, aquí la tenim, donarem mitja volta. Hi ha joc interessant, Super Mario World, el Zelda, Mario Kart, Street Fighter 2, Turbo. No sé per què han ficat el Turbo i no el Street Fighter normal, el 2. També hi ha Star Fox, Final Fantasy, Metroid, Secret of Mana, el Heartbound. Són jocs que en algunes ocasions no els he jugat mai. També hi ha l'F-Zero, aquest aquí sí que l'he jugat, el Yoshi Island, un Kirby, el Mega Man 10, un altre Kirby, el Contra 3, el Punch-Out, crec que també hi ha, i el Ghosts and Goblins, si no m'equivoco, per aquí dalt està. Doncs, no ho sé, també hi ha un Castlevania, per aquí. Doncs, hi ha el Donkey Kong Country, que també té bona pinta, bueno, és el típic. Van sortir 3 Donkey Kongs, crec, no sé, si algú té 4, que avisi, per si un cas voldrà dir que l'he cagat. Però, en principi, és això que, hi ha, el que porta la consola. Ja veieu, és força xula. Vaja, comencem l'unboxing. Ja sabeu que jo els unboxings els faig de forma rara. Estic gravant amb una mà, amb l'altra mà obro. Ara meu, ja està. Val, espero no tancar res. I ja us he dit que us portaré dos unboxings. Espera, perdoneu el mareig. Val, reprenc aquí. Anava dient, perdoneu el mareig, però m'he quedat a mig camí perquè estava intentant obrir la consola, bueno, la capsa, i no s'aconseguia obrir del tot. Ara sí que he pogut. Perdoneu també la imatge gloriosa dels meus pantalons, però és el que té estar còmode a casa. Aquí hi ha el manual, instruccions, operacions manual. És bonic. Mira que tothom sempre, tot i que hi ha mis per aquí. I aquí hi ha la consola, cables, comandaments, consola petita. Espereu, que la tregui també d'aquí dins. Aquí està. Algun dia m'hauria de comprar un trípode i fer les coses de forma professional, però no seria el meu canal, seria un canal amb èxit, i no és aquest. Però vaja, aquí teniu la mini consola. És mida pel mell d'una mà. És super cookie, és molt petitoneta i super bonica. Però ja veieu, aquí és per connectar els comandaments. Aquí l'HDMI, sembla. Això és per connectar-la a la corrent. Mira, HDMI també. I la part darrere, Super Nintendo, Nintendo Classic Mini, per a majors de 12 anys. Els menors crec que no la poden ni tocar. Però vaja, aquí tenim la consola, la deixem aquí aparcada sobre l'escriptori per un moment. No, no, volia fer l'unboxing aquí sobre, però aviam si us ho puc ensenyar. Potetes de gat, efectivament. Tinc el gat aquí malaltó, un pèl malaltó, i està cruspint, i quan es cansa de cruspir salta per sobre meu, i per sobre l'escriptori, i pateix el teclat. I aquí tenim els comandaments, n'hi haurà dos, en trauré un, que no sé ni parlar de l'emoció. I aquí tenim un Nintendo clàssic, comandament clàssic, amb el cable per aquí també per connectar-ho tot a la corrent. Ja veieu, tampoc és, diguem que no és un unboxing de l'altre món, però és una consola que està bastant buscada. Ara no sé com està el tema, jo fa bastant que la tinc, per cert, i com que estava esperant el fer l'unboxing, doncs, això, m'he quedat amb les ganes de jugar-hi durant tot aquest temps. Però vaja, sóc que tinc moltes més coses que m'entretenen mentrestant. Doncs això és l'unboxing, és una consola molt petitona,
Ja veieu, mida més petita que una mà. Hi ha molts jocs interessants. Una mica per comparar mides també la Game Boy, la Mini Super Nintendo, que són més o menys la mateixa mida, que és més quadrada, que està un pèl més llarga, però al final suposo que la massa, vull dir, el gruix és més o menys el mateix, això pesa bastant més que això, per cert. Està un bitxo aquí també, vigilant les consoles, que no les toqui pas massa, per si un cas. Em torno boig i em passo tot el dia jugant. Doncs, més o menys, ja veieu, mides molt similars. Però vaja, de moment, aquest petit unboxing, seguim amb el segon unboxing. Molt bé, i aquí tenim el segon unboxing del dia o de la nit, no sé, de la nit o de... depèn de l'hora que el veieu. Per aquí sobre, espero no carregar-me res, perquè tot això, bé, no ho podeu imaginar, doncs, està un cavallet. Però vaja, té el plàstic aquest aquí al mig, també l'hem vist a l'altra consola, similar. No està tan nyigui-nyogui, certament, però vaja, la pantalla està canviant de color, ara s'ha apagat. Gràcies, pantalla. Almenys em deixes sola, sense la teva il·luminació. Però bé, ja veieu, amb cartonet aquí per de protecció. M'estava rascant la cara, però... que ho tregui d'aquí dins, sense fer malbé res amb una sola mà. És la... no sé si ho heu vist, la versió All Stars. Per tant, tenia un joc inclòs, que era l'All Stars, que està aquí. Aquí el podeu veure. Vinga, surt d'una santa vegada consola. Ah, aquí està. Ai, bé, aquí tenim cables, no venia així exactament, venia amb plàstics de protecció i de més, però aquí tenim el comandament, també mateixa mida, o mida molt similar a la que heu vist anteriorment, del Super Nintendo Mini Extra Mini, cables, això és el comandament també, això era per canviar el mode, espera, que ho aconsegueixi treure, per canviar el mode, si no recordo malament, de la pantalla amb la consola, que també hi havia la Master System, la Mega Drive, etc. Això és el transformador Nintendo AC, però no es veu bé, AC Adapter. I aquí tenim el joc, es van els Kleenex a la dreta, però vaja, he hagut de netejar la capsa perquè estava un pèl així feta de caldo. Ui, se'm veu a mi, oh, quina glòria. Doncs aquí tenim el joc, All Stars, Super Mario, versió PAL, aquí hi ha el cartutx. Oh, quina gràcia poder fer això. Ho deixarem aquí de moment. I tenim la consola, val? Pel version. No té, tampoc, bueno, si coneixeu la consola, tampoc té res especial. És molt similar a l'altra. De fet, és igual, perquè és més gran, però és igual. Tret a l'HDMI, això és multi-out, espera, multi-out, RF no sé què, bueno, els cables per connectar la tele i de més. Però vaja, això és bàsicament tot. Super NES PAL Control Deck. Està aquí. Ui, el número de sèrie, que no sé per què ho voleu. Aquí hi ha el manual d'instruccions, per això us he dit que hi havia... no, que anava tot així en plastiquet i de més. Manual d'instruccions de Super Nintendo. Aquí com funciona. És fantàstic. Aquesta versió és molt xula, però vaja. També m'agradaria tenir una versió normal de la consola, perquè, bueno, no sé, per poder fer servir amb més agilitat. Aquí tenim per ficar els cartutxos, Eject, Reset, Power, clàssic. Però ja veieu el canvi de mida. Una veritat rara aquesta imatge, eh? És doble de Super Nintendo. Però vaja, amb aquesta imatge acabarem l'unboxing. En algun moment jugaré. No tinc gaire temps, però quan arribi aquesta setmana proper jugaré almenys aquesta. Aquesta no és tant... ho haig d'escriure als comentaris, val? Tinc la Master System també, tinc la Super Nintendo, tinc la Game Boy, per exemple. El que passa és que Super Nintendo i Master System no hi jugo, bàsicament, perquè no tinc... espera. Si posem seriosos, perquè no tinc pantalla per jugar, val? I no tinc espai per ficar la pantalla, per tant no puc tenir pantalla. Ja em molaria tenir aquí...
aquí tinc un sofà que no el faig servir gaire, només per deixar coses, però ja m'agradaria tenir un, com una espècie de, no sé, una tauleta per ficar la tele i consoles antigues i de més, però no tinc espai, i si tingués espai tampoc tindria pasta, per tant, en fi. Doncs au, si us ha demorat els dos unboxings, ja sabeu, compartiu el vídeo, fico un mare de ben maco, deixo comentaris, i fins una altra. Adeu.